Comencem puntuals. Avui em sembla que estrenem a la situació del FA3. Aquí estem en refugi climàtic, hem canviat de biblioteca a un refugi climàtic, donem la benvinguda. El refugi climàtic fa una mica de soroll, però hem de sopassar o estar fresquets o estar en silenci i acalorats. Però bueno, us deixo la temperatura posant agradable. Bé, donar la benvinguda a la Georgina Solà, que és la traductora d'aquest recull de contes. No hem pogut convidar el Robert. Espero que l'invocarem amb els coneixements de la Glòria, de Georgina i la Montse, que ens farà lectura d'algun fragment. Suposo que suplirem la seva absència. Us deixo amb elles. Bé, bona nit. Bona nit, però és bon vespre, bona tarda. Fa molta il·lusió presentar aquests 3 contes de Flaubert aquí a la biblioteca, que hem fet tantes obres importants, diguéssim, al club de lectura aquest que fa anys que porto, perquè aquesta obra realment és una obra molt important i és d'un autor que segurament dins la tradició francesa és de les més importants del segle XIX. I aquesta obra, els 3 contes, Gustave Flaubert sempre ens sona de Madame Bovary, aquesta senyora de províncies avorrida que finalment mira de viure unes aventures i acabarà tràgicament. I el coneixem per això, potser per l'educació sentimental. I aquests 3 contes no són pas tan coneguts, però en canvi és una obra que concentra, perquè és l'última obra que va publicar en vida, concentra totes les inquietuds, les coses que més el van interessar i que va portar a la seva prosa en aquests 3 contes. Però potser el que més condensa, a part de la temàtica, és l'estil. Flaubert sempre és molt conegut per intentar expressar coses fascinants de manera molt breu, molt sintètica, amb una prosa que és gramaticalment gairebé perfecta. I aquí és on això es porta a la plenitud. En aquestes 3 narracions, que són molt breus, perquè són 3 contes, 40 pàgines, 60, trobem explicades 3 vides molt fascinants, que totes tenen a veure amb aquestes preocupacions que sempre va tenir Flaubert. Clar, un estil tan depurat, un autor que intenta cada frase gairebé com esculpir-la, que sona tan bé, té una certa dificultat a l'hora de ser traduïda. La Georgina Solà, que és com veieu, és una persona molt jove, però en canvi amb una molt formada a París, però a més amb una facilitat de llengua, un do per la llengua, ha fet una traducció que jo trobo excel·lent. I per això li volia preguntar, la primera pregunta és com ella ja havia traduït Flaubert, però més traduït grans autors francesos, Rousseau, de fet ens coneixem perquè els de Rousseau ens vam conèixer precisament a través d'ell, a través de l'obra, a través de la seva obra, que ens van convidar totes dues. Ha traduït George Sand, ha traduït per aquí, Stendhal, un munt d'autors, trobo, però la Marguerite Duras també. I això, aquesta obra que presenta d'entrada aquesta dificultat d'un autor amb aquesta elegància escrivint, com t'hi has trobat, què era el més difícil? Sí. A veure, jo vaig començar a traduir Flaubert per l'epistolari, que ara justament l'estem acabant de treballar i sortirà a partir després de l'estiu, no sé exactament quin mes, quan ho tinguem. Però vaig començar per allà i allà ell, de certa manera, parla del que està intentant fer la seva obra. Comencem per l'epistolari de joventut, però ell ja té les idees molt clares del que vol fer i es traça una ruta, i llavors allà és com l'obrador d'això. Llavors, vulguis o no, me l'havia impregnat no de l'estil materialment, però sí de les idees sobre l'estil. Per tant,
tenia com els límits o els contorns molt clars del que realment calia respectar i del que a ell li importava molt, que diguem que la traducció aquí no fos realment una traïció per aquesta banda, no? Perquè el sentit el construeix molt amb l'estil, com tu has dit, o sigui, per ell l'estil ja és un tema en si, de certa manera. Com ho dius ja és què diu, no? En el seu cas, jo crec que en molts, però en el seu cas és molt evident i molt extrem. I en aquests contes, que és com la culminació de l'obra, finalment, també. Llavors, amb això al cap m'hi vaig posar i jo sempre perquè l'hem presentat 3 vegades i cada vegada que m'ho pregunta m'obliga a pensar-hi i està bé perquè si no potser no hi pensaries, però comparant-ho amb altres autors potser que tenen una altra mena de relació amb el llenguatge, ni millor ni pitjor, però diferent, aquí que hi ha tanta precisió, tanta contenció, en realitat t'ho posa més fàcil com a traductor perquè seguint-lo al peu de la lletra sortirà una cosa elegant i continguda i precisa. En canvi, quan hi ha autors que veus que potser hi ha més faramalla o més cosa que més palla, que s'obre, que potser tens la sensació que aquí omple una mica més una pàgina, que no és necessàriament un defecte, però potser, i sobretot si vens a traduir Flaubert, penses, ostres, es podrien dir menys paraules, perquè al final et fa tornar una mica de passar-ho tot per la seva mesura, sobretot quan hi has conviscut molt de temps amb el text, tens el dubte de si seguir-los al peu de la lletra o realment intentar en català, no pas esmenar-los, però sí potser fer-ho passar d'una manera més elegant, o sigui, que en realitat és seguir-lo. En el seu cas, simplement és seguir-lo. I en els altres jo em faig més preguntes, amb ell menys. I llavors, en canvi, sí que hi ha un conte, el segon sobretot, que hi ha coses de caça, hi havia molta terminologia així molt precisa, que ara si em féssiu una pregunta de què vol dir no sé què, potser no us ho sabria dir així, perquè en el seu moment doncs sí, però ara és que em va passar en un lloc que una persona em va dir aquesta paraula existeix en català i pot saber. Jo no l'he sentit mai, però sí que l'havia haver sentit perquè l'he posat, però no sabria dir-te a què exactament. Llavors això sí que consultes i coses. I després amb lo de l'antiguitat també hi ha armes i vestimenta, que has d'anar en compte de no posar una cosa que realment, des de saber, no està ben inventada en el temps en què s'ambienta, això s'ha d'anar sempre en compte, però aquí especialment. I en el primer, fins i tot, que és molt més, és el que s'inspira més en el temps que va viure Flaubert, igualment aquell tros d'objectes religiosos del corpus i almenys, jo no sé si és una tradició molt d'allà o allò dels encensers, al final del primer conte, que després em sembla que llegiré un fragment, hi havia coses que també, per a mi, no és una cosa que em quedi a mà com de cada dia. I llavors, per no posar una cosa per l'altra, faré que no hagi posat una cosa per l'altra. Ningú m'ho ha fet notar, però si algú... Però aquestes són les dificultats. Però amb l'estil, en realitat, ell et posa unes vies molt clares i com ho té tan clar, doncs tu també ho tens tan clar. Altres autors més vacil·lants o que són unes obres més de joventut i potser s'estan buscant o que es busquen de tot sempre, fas més preguntes. I en certa manera, l'objectiu està clar. Si hi arribes, ja això és una altra cosa, però vull dir que tens molt marcat cap on estem. Sí, és que insistim una mica en això perquè és bastant, una cosa molt relacionada amb Flaubert, perquè de fet va arribar a escriure fins a 35.000 pàgines, però en canvi només en va publicar 7.000. Això vol dir fins a quin punt va depurar tot el que escrivia. No sé, us portat també perquè d'aquesta narració en concret, els seus esborranys, no? Estan a les biblioteques, perquè us en fa una idea de com ho escriu i després ho va retocant perquè quedi al màxim d'un ritme clar, que tot el que vulgui dir quedi aquesta màxima precisió. Això és l'inici, Sí. Aquí en Ensemble, que és el primer conte, i veus que comença i només Estava començament, començant. la primera frase ja està molt retocada. És un autor en aquest sentit fascinant. Marcel Proust, per exemple, dirà que hi ha un tipus de bellesa així estètica, una bellesa moral, també hi ha una bellesa gramatical. És a dir,
com disposes les paraules, ja crees, no? I això Proust, que també era un malalt d'aquesta precisió, serà com un mestre, influirà en tota la literatura francesa posterior per aquest gust de buscar sempre la màxima precisió. Bé, nosaltres també ens agrada una mica parlar dels 3 contes, especialment del primer, que és una malícia, és un conte preciós, no? Perquè el primer, el que es diu Un cor senzill, explica la vida d'una minyona, no? I era molt amic de la George Sand, i George Sand li feia un retret a l'obra, eren molt amics però feien una literatura molt diferent, no? George és això més sentimental, i li deia, no, és que la teva literatura no toca el cor, no? Això, no, per ell, per Flaubert, una mica li sabia greu, no? I aquesta crítica, i va fer aquest conte una mica pensant en ella, un cor senzill, aquesta idea que li diu que no té cor la seva obra. Sí, i que mira molt la part negra, sobretot, perquè és veritat que la vocació sentimental, per exemple, és molt desesperat. I aquí, és a dir, toca el cor, però no deixa de ser un missatge també, és a dir, les vides d'aquests són esperançadores i alhora commovedores sí, però commovedores amb una part de tragèdia, o sigui que ell no podia deixar de veure aquesta part, perquè a les seves cartes es nota de seguida i des de ben jove també, perquè quan dius això sempre penso que George Sand la coneix però més tard a la seva vida i potser haver-la conegut perquè també és una persona que viu una vida de molta solitud a partir d'un cert moment, a partir que torna al viatge a Orient estant que va escriure la seva obra i també és una vida molt dura, és la que es busca també, de certa manera, però no deixa de ser d'una solitud també bastant impressionant. I llavors potser fins que no coneix George Sand, que és una ànima que sent propera, potser no pot veure aquesta cara de les coses, vull dir que també li retreu i ho fa per ella, però també suposo que haver-la conegut a ella li dona com... Sí, perquè les cartes de joventut són molt boniques, o sigui que sí que toquen el cor, però són molt negres perquè ja d'entrada a la seva vida es mor molta gent propera. Les seves germanes, que estava molt única. Exacte, i ja té un contacte també molt directe amb la mort diferent, perquè són éssers, diguéssim, amb qui no té un vincle, però els seus pares tenen un hospital i llavors tenen a la part dels cadàvers de l'hospital i tot això, ho veuen des d'una tàpia i s'enfilen una germana així i veuen aquell panorama. Llavors, tot això li dona com una... Ell sempre insisteix aquí que haver vist això des de tan jove li ha donat aquest sentiment. I és que hi ha una carta que ho diu, no sé exactament com ho formula, però té aquesta visió de la misèria de les coses, diu, i de la tragèdia, de la misèria de les coses, i ell ho sent amb molta potència, diguem. O sigui, és una cosa, ell sempre diu, quan jo veig un nen que neix no puc deixar de veure el mort que vindrà, sí, i ho diu tal qual en una carta, vull dir que això és molt d'aquest conte, no? També perquè hi ha coses molt esperançadores o lluminoses, però de seguida ve al revés que és que no és ni revés, per ell s'assolapa, no cal ni girar-ho, sinó que ja ho veu com a l'hora, i això és una cosa que va insistint totes les coses. A més, té aquesta cosa tràgica també de que l'escriu pensant en la George Sand, quan ja el té, George Sand mor i no podrà mai llegir aquest conte, no? Llavors, sí, per donar-li la raó. Sí, en una carta explica ell mateix de què va aquest conte, que clar que així no cal que ho resumeixi jo perquè ell ho fa la primera. Diu, la història d'un cor senzill és, sincerament, el relat d'una vida desconeguda, el d'una pobra noia de camp, devota però no mística, fidel sense exaltació i tendre com el pa tou. Ella estima successivament un home, els fills de la seva mestressa, un nebot, un vell que ella cuida i després el seu lloro. Quan el lloro mor, el fa dissecar i quan ella mor, confon el lloro amb l'Esperit Sant. Això no té res d'irònic, com pots suposar, sinó al contrari, és molt seriós i molt trist. Vull despertar la pietat
fer plorar les ànimes sensibles com la meva. Que trist. Sí, l'altre dissabte, a l'enterrament de la George Sand, vaig començar a plorar compulsivament, abraçant-me la veritat, perquè clar, aquest conte era pensant de poder-li dedicar amb ella. Doncs aquest conte va d'això, és tota la vida d'una minyona, per tant és una vida sense grans aventures, una vida minúscula, una vida que no li passen grans coses, però en canvi està narrada amb un respecte i amb una fredor que és la que sempre ha tingut Flaubert, però que et desperta una pietat a tu com a lector, perquè és una senyora que és analfabeta, que serà minyona, té una vida d'entrada molt dura, però és algú que com qualsevol ésser humà vol estimar, es vol donar als altres, però no acaba de trobar, i va perdent pel camí totes les possibilitats que ell no viu l'enganya, va a casa d'aquesta senyora, ella és molt treballadora, gairebé diu que és com de fusta perquè és tan complidora, tothom voldria tenir una minyona com ella, i fins i tot totes les virtuts que té és tan humil que ni les sap, i això es veu una mica en aquest fragment que volíem que la Montse ens llegís, perquè hi ha un moment, clar, ella ve del camp, està cuidant, viu amb la seva mestressa que té un parell de nens, i es troben, tornant d'una passejada pel camp, es troben amb un toro. I, clar, estan en perill, i l'actitud d'ella, ella que havia treballat abans a pagès, planta cara al toro, i gràcies a ella se salven, però ella mai ho va veure com una heroïcitat, ella feia el que havia de fer. I la manera com és narrat és aquesta escena, com narra Flaubert el moment aquest en què està a través del camp, és ja unes imatges precioses i l'actitud d'ella, i volíem això, fer un tast d'aquesta obra que val molt la pena. Un cor senzill, primer fragment. La lluna, en el primer quart creixent, il·luminava una part del cel i una boira flotava com una bufanda sobre la sinuositat de Turquès. Uns bous, estirats enmig de l'herba, miraven tranquil·lament passar aquelles 4 persones. Al tercer camp, uns quants es van aixecar i es van posar davant seu enrotllant-la. No tinguin por, va dir Félicité, i murmurant una espècie de queixa, va acaronar el llom del que era més a prop. Va girar cua, els altres la van imitar. Però un cop travessat el següent prat, es van sentir un formidable bramul. Era un toro, que la boira amagava. Es va avançar cap a les 2 dones. La senyora Aubin anava a córrer. No tan de pressa, però elles acceleraven el pas i sentien un alè sonor acostant-se per darrere. Les peülles, com martells, picaven l'herba del prat i ara galopava. Félicité es va girar i amb 2 mans arrencava terrossos que li llançava als ulls. Ella baixava el morro, sacsejant les banyes i tremolava de ràbia bramant horriblement. La senyora Aubin, al final del prat amb els 2 petits, mirava esmaperduda per salvar el desnivell. Félicité seguia reculant davant del toro i contínuament llançava motes de gespa que l'encegaven mentre cridava: "De pressa, de pressa!" La senyora Aubin va baixar a la cuneta, va empènyer Virginie i, després Paul, va caure més d'una vegada intentant pujar al talús i a força de valor ho va aconseguir. El toro havia acorralat Félicité contra una tanca. La bava li esquitxava la cara, un segon més i l'esventrava. Tingué temps d'esquillar-se entre 2 barrots i la bestiota, tota sorpresa, es va aturar. Durant molts anys, aquest esdeveniment va ser un tema de conversa a Pont-l'Évêque. Per a Félicité no va ser mai un motiu d'orgull, ni sospitava que hagués fet res d'heroi. Aquesta Félicité, aquesta minyona, tot ho anirà aprenent dins d'aquesta família. Per exemple, ella no tenia cap accés al món religiós, però acompanya la nena a catequesi i llavors queda meravellada amb les explicacions que fa el capellà de Jesucrist i va dient: ostres, si és dels nostres, no? També hi ha el camp, els vents, i és com... va quedant meravellant d'aquest accés. És l'única realment que escolta de veritat el que s'està dient, perquè l'altra gent té la sensació que van repetint que no...
no saben ni de... I en canvi ella realment, o sigui, sent el que es diu, perquè els altres tenen la sensació que per tot de coses mediades per el que sigui, no són capaços d'entrar aquí. O sigui que al final, no? Hi ha com una la dirigeix puresa, com la persona que té un accés a una mena... que es pot acostar a les coses d'una manera que els altres han perdut. Sí, això és bastant fascinant, d'aquest personatge. Quedes bastant enlluernat d'aquesta innocència, d'aquesta puresa que li permet anar a llocs que el mèrit de Flaubert demostrar-nos-ho així. I llavors, això, que descobreix que simbolitza el color amb l'Esperit Sant, té com aquest accés al món religiós gràcies a la Virginia, a la nena, que quan la nena fa la comunió, que ella s'ho mira de lluny, i li sembla, quan el capellà li dona la comunió, ella també se l'empassa, és molt bonica aquesta escena, tot és molt contingut, però preciós. Tot això és perquè, clar, la seva vida es va complicant amb aquest desig d'estimar, coneixerà el que era el seu nebot, de manera casual, perquè ella s'ha perdut, la seva família es va dispersar quan els pares es van morir, de cop troba la germana i coneix el nebot i mira d'ajudar-lo molt, i el nebot se'n va a fer les Amèriques, s'embarca i arriba un dia una carta que el nebot s'ha mort i és una pèrdua més. I és preciós, aquella escena m'agrada molt, que és... Ella, clar, no sap llegir, quan arriba la carta és la seva mestressa qui li llegeix, no? Llavors, ella no diu res, queda tan compungida que no diu res i continua planxant, fent tot el que ha de fer. I és al vespre, quan arriba a l'habitació i es llança al llit, que gairebé sense fer soroll, plora, no? És molt noble, no? Llavors, més endavant, i aquí ve el famós lloro que va associat en aquest conte, porten a la família porten un lloro, el regalen allà, i ella, com que ve d'Amèrica, li sembla que té algun lligam amb aquest nebot i se l'estima molt, i al final se'l queda ella aquest lloro, es fa molt amiga, per tot arreu, és molt maco, hi ha moments en què sembla que hi ha una relació punt com erotisme, quan el lloro l'abraça amb les ales, és molt maco, hi ha escenes realment d'una descripció precioses, però la qüestió és per arribar cap al final, que és, dèiem això, ho va perdent tot aquesta senyora, morirà tothom, els nens, després la mestressa, ella viu en aquesta casa es anirà podrint, ella no gosa dir res perquè no la facin fora d'allà, finalment emmalalteix, i l'escena final és aquest lloro quan mor el fa dissecar, té l'habitació, i l'escena final és molt maco perquè és el dia de Corpus, el capellà va de casa per casa amb les capelles, i l'escena final passa que ella està pràcticament ja agonitzant i li sembla que aquest lloro, quan passa sent el fum del fumeiro que puja, li sembla que aquest lloro és gairebé l'Esperit Sant. I això que gairebé semblaria còmic, que segons com podries pensar quin final, això no hi ha qui ho aguanti, quan ho llegeixes és commovedor per això que dèiem, per aquest estil que ho aguanta tot, que no és el tema, sinó com una vida tan minúscula i senzilla pot tenir aquesta grandesa, fins i tot en la mort. Jo crec que és molt important això, que potser no m'hi havia fixat fins ara, que el lloro, clar, com ve d'Amèrica, l'associa amb una persona estimada, justament, i no hi havia pensat, fixat fins ara, que, clar, o sigui, per ella, l'Esperit Sant, en certa manera, està associat a l'esperit d'algú que amb qui té un vincle d'afecte molt fort i que s'ha perdut. Per tant, al final és que és la manera més natural, si tu penses bé, d'imaginar de què serveix l'Esperit Sant, en el sentit de, si no representa res per tu, també l'Esperit Sant no sé en què t'ha d'ajudar ben bé. I en canvi, això no hi havia pensat, que clar que ho diu ell de les Amèriques. I diu que quan li regalen el lloro és com... És a dir, que quan mor, en certa manera, clar, tothom s'ha quedat molt amb l'Esperit Sant, la imatge com cultural que tenim de l'Esperit Sant, però ella ha fet aquest camí i aquesta associació, que a vegades, a mi, per exemple, clar que inconscientment ho devia tenir per aquí, pel cervell, però ara quan ho has dit he pensat,
No? I també diuen això, el fet que sigui un lloro i no un colom, no? Perquè l'Espírit Sant de fet és un colom, no? És una mica volgut per Flaubert perquè el lloro és l'únic animal que parla, no? I per tant que té això que tenim els humans, no? I que ens podem expressar, això que ella no pot fer, la Félicité, no pot expressar la seva vida, no? En canvi, el lloro ho simbolitza, no? Que seria com el mateix Flaubert que dona veu a que ens permet entrar a aquesta vida, no? Que està molt ben elaborat, sí. Home, jo he de dir que no havia llegit el conte, només llegint aquest fragment i quan he vist el lloro m'he quedat parada. Clar, amb tota aquesta introducció i m'he llegit el conte és diferent. Bueno, fragment 2. Els fabriquers, els cantors i els nens es van col·locar als 3 costats del pati. El capellà va pujar a poc els esglaons i va posar sobre les randes el seu gran sol d'or que resplendia. Es va fer un gran silenci i els encensers, a ple vol, lliscaven per les seves cadenetes. Un vapor d'atzur va pujar a l'habitació de Félicité. Va tirar el nas endavant, ensumant-lo amb una sensualitat mística. Després va col·locar els ulls. Els llavis li somreien. Els moviments del seu cor van afluixar un per un, cada cop més vagues, més suaus, com s'esgota una font, com desapareix un eco. I quan va exhalar el seu darrer sospir, va creure veure els cels entreoberts, un lloro gegant planant-li sobre el cap. Els 3 contes tenen aquesta relació una mica amb la santedat, perquè finalment ella sembla com una santa que ascendeix al cel. I els altres 2 contes, el següent és en el món medieval, aquest és en el món contemporani de Flaubert, és un món de províncies del segle XIX. Amb el següent conte ens anem al món medieval, que sempre va interessar molt a Flaubert, i ha fet les tentacions de Sant Antoni. I aquí sí que clarament és un sant, però és un sant que comença molt fort perquè és un sant que té un gust per la caça, és un sant que és fill d'una família que li ensenyen a caçar i és un caçador que sent gairebé una pulsió per la sang. Sí, és gairebé és una ferocitat aquest conte que és fascinant com ens descriu aquesta caça. Comença ja de ben petit aquest Julià que està a casa dels seus pares i de petit ja a l'església, amb 10 o 12 anys, hi ha un ratolinet que surt de ratolinet blanc que surt del forat de l'església i ell es posa molt nerviós pensant que pot fer el que vol i ell no, ell ha d'estar quiet, no? I li va agafant com mania aquest ratonet i un dia que, quan ja tothom ha marxat, el nas deixa un cop sec i la gota de sang que fa ja li agafa com una mica de voluntat, una certa passió i en mica primer és dins l'església, després és en el pati que matarà un colom i després ja, quan ja és més gran, ja fa grans caceres i són aquestes descripcions fascinants, no? Fins i tot tan passades de rosca, en certa manera, que no saps fins a quin punt és... Ja és el pur gust de la descripció... Sí, no sé si és real, també, en el sentit de... perquè tens la sensació que és una cosa molt... quasi onírica, o sigui, en el sentit que es barreja molt i tot s'amplifica moltíssim i tu sempre remarques que hi ha unes convivències d'éssers que són impossibles en els paisatges. Pot haver una pantera amb un ous, està matant animals que no formen part del mateix hàbitat, perquè és impossible. Però l'ha explicat per ell, no? I a més hi ha aquest element de la sang, és sanguinari, però a vegades els cels són al crepuscle i sembla que la sang s'hagi escampat per allà. Són descripcions, a més, amb una velocitat que no pots deixar, el segueixes amb ell, no? I tota aquesta pulsió de mort que té aquest, com Freud, que té aquest Julià, acabarà quan, en una escena que és extraordinària, perquè han estat tot el dia caçant, ha matat molts animals, ja sembla que no en pugui matar més, i veu una família de cérvols. Llavors, allà és on rebrà, perquè també els voldrà matar, i rebrà una maledicció, i a partir d'aquí la història de Julià canvia, i
Llavors aquesta escena en què mata els cèrvols és extraordinària i és una mica la que la Montse que llegeixi. La llegenda de Sant Julià a l'Hospitalari. A l'altra banda de la vall, tocant el bosc, va albirar un cèrvol, una cèrvola i el cervatell. El cèrvol, que era negre i monstruosament gros, passejava 16 ramificacions de banyes i una barba blanca. La cèrvola, rossa com les fulles mortes, pasturava l'herba i el cervatell clapat, sense interrompre-li la marxa, li xumava la mamella. La ballesta va tornar a bronzir. El cervatell va ser mort immediatament. La seva mare, mirant al cel, va bramar amb una veu profunda, punyent, humana. Julià, exasperat, la va estendre a terra, amb d'una sageta directa al pit. El gran cèrvol ho havia vist. Va fer un bot. Julià li va enviar la seva última fletxa. El va tocar al front i s'hi va quedar clavada. El gran cèrvol no va semblar sentir-la. Saltant per sobre els morts, seguia endavant. Anava i abraonant-s'hi a esventrar-lo. I Julià reculava amb un espant invencible. El prodigiós animal es va aturar i amb els ulls espurnejants, solemne com un patriarca i un justisser, va repetir 3 vegades mentre una campana repicava a la llunyania. Maleït, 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 un dia, cor feretge, assassinaràs ton pare i ta mare. Flaubert tenia moltes ganes d'explicar aquesta llegenda perquè ella era de Rouen, que a la catedral de Rouen, que tots ens sona perquè és aquella catedral que Monet del matí al vespre a la tarda, hi havia un vitrall, no? On s'explicava la història de Sant Julià i elles les seves esglésies, i per tant sempre havia tingut al cap explicar-lo i efectivament les fonts geogràfiques que ho expliquen, doncs és aquesta la història, no? Però clar, ell ho explica, no? O sigui, hi ha un cèrvol que el maleeix, no? Però clar, explicat així, agafa un dramatisme, agafa una força que, tot i ser una narració, diguéssim, de la vida d'un sant, sembla, la modernitza completament, no? La fa com molt propera, molt humà, no? Al mateix Sant Julià. Que això, no? Després anirà aquesta maledicció que diu mataràs els teus pares, acaba passant, ho dèiem, no? Sembla que hi ha una mena de tragèdia grega a l'estil d'Èdip, no? Que també li diu exactament igual, perquè efectivament els mata sense saber que són ells, no? I a partir d'aquí sí que ja s'espanta, ho abandona tot i se'n va vestit així com un mendicant, se'n va pel món fins que decideix dedicar-se a creuar la gent en un riu, no? Com de barquer. De barquer. També amb tota la cosa de barquer que hi ha per la mort, diguem-ne, ja, perquè el riu, no sap quin riu és, però un riu amb un barquer. I llavors acaba de forma també així apoteòsica, que fa pensar una mica en aquest final que hem llegit abans de la Félicité, perquè també és com una mena d'ascensió, però que alhora és, a vegades ho comentem, perquè el que li passa és que troba un leprós que li demana que el travessi i quan ja la travessa és una nit de pluja i té fred i li demana que l'escalfi amb el cos, però clar, és un leprós, llavors Julià l'ha d'abraçar, però clar, és tota aquesta escena fins que al final hi ha com una fusió, vull dir, perquè clar, la lepra, vulguis o no, te fusiones amb la lepra, això segur, perquè és tremendament contagiosa i té un punt, també sempre ho comentem, un altre cop tu deies, no, amb el lloro hi ha una espècie d'erotisme però molt més contingut, aquí és molt més explícit o més corporal, per dir-ho d'alguna manera. Ara quan millor que ho llegeixi, després us ho comenteu sempre. Però el fragment 4 és de la Rodiosa. No l'hem posat, aquest està aquí. Ostres. És l'últim moment del vida de Sant Julià. Sí, a més una fatilla que diu que Sí, de reproducció. Aquest no l'he assajat. Bueno, assajat. El leprós gemegava. Les comissures de la boca li deixaven les dents al descobert. Una ranera accelerada li sacsejava el pit i la panxa, amb cada aspiració, se li enfonsava fins a les vèrtebres.
Després va tancar els ulls. És com si tingués gel als ossos. Vine aquí amb mi. I apartant la vela, Julià es va estirar sobre les fulles seques i a la vora seu, costat per costat. El leprós va girar el cap. Despulla't, perquè tingui la calor del teu cos. Julià es va treure la roba. Després, nu com el dia que va venir al món, es va tornar a ficar al llit i sentia contra la seva cuixa la pell del leprós, més freda que una serp i aspra com una llima. Intentava donar-li ànims i l'altre responia panteixant: ah, em moriré, acosta'm, fes-me entrar en calor. Amb les mans no, tot tu. Julià se li va estirar completament a sobre, boca contra boca, pit contra pit. Llavors el leprós el va abraçar i els seus ulls van agafar de sobte una claror d'estrelles. Els cabells se li van allargar com els rajos de sol. L'aire dels narius tenia la dolçor de les roses. Un núvol d'encens es va aixecar de la llar. L'aigua cantava. Mentrestant, una abundància de delícies, una joia sobrehumana descendia com una inundació en l'ànima de Julià extasiat. I qui li estrenyia amb els braços seguia creixent. Tocava amb el cap, amb els peus, les dues parets de la cabana. Va volar la teulada, el firmament es desplegava i Julià va pujar cap als espais blaus, cara a cara amb Nostre Senyor Jesús, que se l'enduia al cel. I aquesta és la història de Sant Julià l'Hospitalari, més o menys tal com es troba a les meves terres, en un vitrall de l'església. Sí, realment. I torna a haver-hi això dels cels que s'obren. Que s'obren i que puja. Sí, però aquestes coses, no, freda com la serp, no, aquesta activació tan preciosa, tan precisa. I que fa que tot és una descripció al contrari, no, del que en general produiria com desig, diguem-ne. I ell, hi ha com l'altre el va obligant a fer coses, i ell va tota l'estona obeint. Vull dir, no hi ha com un desig de fer-ho, sinó com una acceptació, perquè, clar, ell fa de mendicant i hi ha una mica, suposo, també d'expiació, no? Suposo, de tot el que ha fet abans. Crec per ser sant. No crec que hagi sigut aquelles caceres i després no expia res i és que simplement directament després hi ha tot aquest sentiment de culpa que fa que tiri endavant amb això, però aquest final tota la història té molta força. I curiosament el tercer conte, o sigui, anem anant enrere, que era el món medieval que sempre li havia interessat a Flaubert, i després anem a aquest món de l'antiguitat, però oriental, sí, perquè ell havia fet aquest viatge pel Pròxim Orient amb aquest amic, i allà té molts records que aquí agafaran, imagineu-vos, tota aquesta força, aquest erotisme, tot el que suposa aquest moment de l'antiguitat que ell havia escrit a Sarrabó com a novel·la, és a dir, tots els tres contes tenen un referent amb una gran obra, aquí seria tot aquest món antic, i és aquest moment tan fascinant en què encara no ha arribat al cristianisme, però arribarà, perquè justament el sant que hi ha aquí és Sant Joan Baptista, encara no ha arribat, ell és un profeta i ell ens dirà que arribarà a Crist, i el món romà està en plena efervescència. Llavors les descripcions de tot aquest món que ell coneixia per aquest territori, l'havia passejat, ja com comença parlar-nos d'aquesta fortalesa de Maqueron, que està allà a prop del Mar Mort. I és que barreja unes impressions que són viscudes, per tant, amb els sentits, diguéssim, sensual en aquest sentit, i molta erudició, també. Que la fusió podia no ser evident, i realment es nota que hi ha una part que és molt llibresca, per dir-ho així, o sigui, molt erudita, perquè s'encadenen les referències i els personatges. Sí, hi ha un moment que és àrid, segons com, i en canvi hi ha moments d'una sensualitat, d'una cosa que està clar que torna com la cosa viscuda, perquè el viatge a Orient, que forma part d'aquest epistolari que estem revisant ara i que he traduït, hi ha moltes experiències d'aquesta mena, com la de la... no ben bé, amb aquest personatge no, però vull dir, ell freqüenta moltíssimes prostitutes,
molts balls, que ell erotitza moltíssim, i és com l'última experiència que farà de llibertat en el fons, perquè després es tancarà realment com Madame Bovary i ja no tornarà a tenir una experiència així de poder sortir. No és que es casi o que tingui una vida d'obligacions materials, però sí que realment li comença a pesar molt perquè ho decideix, però li pesa en certa manera, vull dir, hi ha com una esclavitud al final per l'obra, com el sacerdoci aquest que ell diu de la pesca. I aquí tens la sensació que es barreja una mica les dues coses, l'erudició que per una banda s'imposa per escriure i aquestes coses que es colen, no?, de la seva experiència. Hi ha una cosa que a vegades expliques que em fa molta gràcia, que és que quan en aquestes cartes, quan aquesta experiència tan intensa, no?, d'aquesta prostitució, d'aquestes dones, d'aquests balls fascinants, no?, quan li envia la carta als amics ho explica tot el detall i quan li envia la mare, no?, és la mateixa història, està explicant el mateix. Real com la vida mateixa. Sí, totes les malalties, evidentment, que agafa i tot això no ho diu. I simplement diu, estem, jo què sé, molt morenos, o ens ha tocat molt el sol, o estem cansats d'anar amb cavall, o el que sigui, que també no hi ha res que sigui mentida, però evidentment s'ometen moltes coses. Però bueno, això té gràcia, en fi. No hem fet una selecció, no hem posat totes les versions amb tots els corresponsals, però en alguna es veu una mica, només perquè es veiés, perquè si no és pesat tota l'estona, però en alguna sí. I realment tampoc és que sigui... És com a Felicité, en certa manera, o sigui, amb la seva mare té una relació molt estreta i no hi ha ironia tampoc, ni és un t'encobreixo coses com a tràmit escrit perquè no pateixi, sinó que realment li diu et trobo a faltar perquè tindran sempre un vincle molt proper i diu, home, estic tot bé que es pot estar quan fa no sé quant de temps que no et veig i no és irònic, és que amb ell no, aquest cinisme li molestava molt de la seva època també, de la seva i de que continua, de la seva perquè era el que coneixia, però no és cínic escrivint aquestes coses, al revés, el que li molesta i el negre que veu del món és el que ataca aquestes coses, per tant, Joxen veu les coses a la seva manera, però i ell li dona la raó de la negror, però ell segueix veient negre justament perquè jo crec que veu que el món va en contra del que també defensa Joxen, vull dir que en el fons tots dos volen la mateixa cosa. El que passa que una posa l'accent en el que sí que compleix el món que ella s'imagina i l'altre no pot deixar de veure tot el que ataca el món sensible, diguem. Sí, exacte. I en aquesta escena que ara llegirà sempre fa gràcia. Aquesta escena fa molta gràcia perquè nosaltres la coneixem sobretot de la pintura, sempre hem vist mil vegades el cap de Joan Batista servit amb safata, però clar, la prèvia explicada amb aquest ball que està, com que ell l'havia vist, aquests balls estan descrits gairebé en formes que semblen gairebé impossibles, hi ha algun moment que diu que baixa el tors fins a terra sense doblegar els genolls. Es fa difícil de diar. Sembla com nou. Sí, com un contorsionista. Una cosa fascinant. I finalment, o sigui, aquest món, és Herodies, la protagonista, la que porta el nom del conte, que com que Joan Baptista l'ha atacat d'adúltera i li molesta molt, i Joan Baptista té molta força en aquest món romà, tot el món jueu li està donant molt de valor, és una manera de venjar-se i el que fa és a la seva filla, fent-se passar per ella, la fa ballar davant de Salomé i llavors Herodes es pensa que és la seva dona perquè com que la filla de jove sembla queda excitat, li accepta tot el que li demani la Salomé, què vols i ella aquesta cosa de la seducció com a arma al final per aconseguir. Aquest fragment és molt... Després va ser el fervor de l'amor que vol ser saciat. Va ballar com les sacerdoteses de les Índies, com les núvies de les cascades, com les bacants de Lídia. Es vinclava cap a totes bandes com una flor agitada per la tempesta. Li saltaven els brillants de les orelles, el xal de l'esquena s'irisava, dels braços, dels peus,
De la roba es desprenien espurnes que inflamaven els homes. Va cantar una arpa. La multitud hi va respondre amb aclamacions. Sense doblegar els genolls separant les cames, es va plegar tan bé que la barbeta li tocava a terra. I els nòmades acostumats a l'abstinència, els soldats de Roma experts en disbauxes, els avars publicans, els vells sacerdots amargats per les disputes, tots, dilatant els narius, palpitaven cacovejant-se. Tot seguit va girar al voltant de la taula d'Antipes, frenèticament, com el rombe de les bruixes, i amb una veu entretallada per sanglots de voluptat, ell li deia: «Vine, vine». Ella seguia girant. Els tamborits sonaven fins a esventrar-se. La gentada bramava. Però el tetrarca cridava més fort: «Vine, vine, tindràs Cafarnaum, la plana de Tiberíades, les meves ciutadelles, la meitat del meu regne». Es va llançar sobre les mans, amb els talons en l'aire. Va recórrer d'aquesta manera la tarima com un gran escarabat. Es va aturar bruscament. Tenia la nuca i les vèrtebres en angle recte. Les malles de colors que li embolicaven les cames, passant-li per sobre l'espatlla, com arcs de Sant Martí, li acompanyaven la cara a un pam de terra. Duia els llavis pintats, les celles molt negres, uns ulls gairebé terribles, i al front unes gotetes semblaven vapor sobre marbre blanc. Ella no parlava, es miraven. Es va sentir un espetec de dits a la tribuna. Ella hi va pujar, va tornar a aparèixer i papissotejant una mica, va pronunciar aquestes paraules amb un aire infantil. «Vull que em donis en un plat, el cap». N'havia oblidat el nom, però va trobar-ho somrient. El cap de Iocanaan. Jo us he de dir que vosaltres sou joves, però a la televisió de Catalunya d'abans, que es feia teatre, es va fer una versió on la Núria Espert era la Salomé i l'Enric Major era el Iocanaan. En blanc i negre, era una... A mi em va... Esclar, jo aquella... La història encara no, sí que la coneixia, però veure-la em va impressionar i ara, clar, llegir-la és magnífica. Aquí posa el seu punt de grotesc que fa riure, perquè això de que estic tirat en els flavis és com que estan perdent el control del cos. Això que fascinava Flaubert, com la bellesa d'un cos pot arribar a controlar la voluntat de qualsevol, no? I és tal com ho descriu, que ho diu a tots els homes que són allà. Hi ha tot aquest desig col·lectiu de tots, uns que estan afamats, els altres que estan... A tots funciona igual. I a sobre, quan diu aquesta frase tan solena, diu papissotejant. Home, és que m'ha costat això del papissotejant. És la idea, és un onomatopeic. Així es veu en directe. Vull dir que ell no s'està de comparar-ho amb un escarbat, per exemple, un ball que hauria de ser un escarbat. No sé si és el que és un animal que no tenim per aquestes jerarquies que mira, però no el tenim com una cosa potser elegant. Potser el color una mica, que és un color molt negre i així, això sí, però si no, és aviat rigós. Sí. Doncs ja veieu que són... O sigui, és una petita obra mestra, en el sentit petita d'aquestes joies petites que condensen tot, perquè la vas llegint i és... No sé, jo en poc temps, i l'he llegit 2 cops perquè l'he presentat amb massa diferència com per recordar-la, llavors la vaig tornar a llegir i a la segona lectura pensava, semblava que la tornés a començar perquè hi ha tant d'adjecte, tant de detall, no? Que pensava, ostres, això no t'hi havies fixat, no? Quan ella, me'n recordo això de la Felicite, quan s'assabenta que en Víctor, el seu nebot, és mort i es posa a netejar la roba, veu com uns fils de les herbes i és com cabells, no? O sigui, és com si veiés... I ho diu com de passada i dius, ostres, que bonic això, no? O sigui, està ple de tant de detall, no? Perquè són obres tan profundament treballades, no? Amb aquesta prosa, que és una meravella. I a més penso això que amb la producció de la Josina, que manté tant, no? Que aquesta cosa concentrada, tensa de la llengua, disfrutes també amb el català, o sigui, no ens cal, diguéssim. I l'edició de Flaubert, que sempre és... Ai, de Flaubert, de Flaubert, no? Sí, és que és aquella obsessió a la portada, no? Sí. Sí, hi ha posat molta cura i realment... Sí. Ells sempre són molt
acurats amb les edicions i això també acompanya i amb aquest text concretament, no? Que és tan detallista, diguem, es mereixia una cosa així. Doncs no sé si voldríeu fer alguna pregunta o una reflexió sobre, no sé si havíeu ja llegit Flaubert o si us interessa, realment és una obra magnífica. Jo crec que contes així n'hi ha pocs, us pots donar, no? La Kafka, Kelgun, Joyce, en té, però d'aquesta perfecció és una meravella. El fet que els tres, molt bé, és fantàstic el que heu descrit. Pensava en comprar-lo, però és que ja ens ho ha tocat tot poder que no el comprem. No, ahir seguirem, sí, el comprarem. Perquè ho has dit molt bé, com va ser una altra lectura. Sí, i tornaré. I que vas pensar que feies, llegies quelcom de diferent. Jo que soc d'aquell que m'exigeixo moltes vegades, i quan els oblido tinc la sort de poder-los tornar a llegir. Aleshores, d'alguna manera, Flaubert era un home molt religiós, perquè tots els contes surten un esperit sant, l'altre surt el sant. Li interessa, però no ho era, O sigui, no socialment, diguem. O sigui, jo crec que sí que hi havia una espiritualitat, diguem, de la mena que sigui, però ell quan diu el sacerdoci de l'art, ell és com més el sentiment aquest de devoció cap a una cosa, d'una certa transcendència, això segur. Això molt, la pregunta, o sigui, la inquietud per dir hi ha alguna cosa més, i per tant tota aquella, no, la religió pots quedar fascinat de la força que ha arribat a tenir la religió cristiana, aquests sants, i és aquesta aproximació. Però ell tot el que és ritu o sistema polític, tot això a les cartes es veu i no ho suporta. És a dir, tot el que té a veure amb les convencions que pot portar. Per això l'escena aquesta de Félicité, en certa manera descriu allà la gent repetint jo què sé què, i Félicité l'única que pot arribar a sentir el que es diu. Perquè l'altre força a repetir-ho és que no saps què dius. I és una mica aquesta... O sigui, potser ell doncs clar, va agafar unes històries de sants i se les llegeix, però se les llegeix com qui es llegiria una història, que és realment la seva vocació primera. O sigui, la Bíblia és un text que és molt brillant, però... Exacte, sí. Llavors sí que li interessa, clar, com molts autors també. I en canvi no es pot dir que fos un senyor de missa perquè se'n riuria, o sigui, jo crec. Sí, sí. Entraria tot el dogmatisme que va lligat, és massa lligat. Sí. Però sí que això que apuntes és molt interessant, que de fet, com aquí diu, la religió és l'art, no? O sigui, la teva devoció és per tot el que tu dones, no? Perquè això també és molt de Proust, no? De donar la teva vida, no als altres, sinó a l'art, no? Perquè tots dos es tanquen, cada dia, no? Obsessionats que potser no és prou bo el que estic fent, no? Tot això... I tots dos, no dir en Proust no és tant una excusa, però en Flaubert, o sigui, les màlties hi són, diguem. El que no saps és si t'obligaven a estar tancat a casa per això, però vull dir, ell el van intentar posar a fer dret o... Bueno, però en medicina no, el seu germà és aquí agafa el relleu de l'hospital. Ell es posa a fer dret perquè tampoc a la mentalitat d'aquella època on neix ell hi havia uns camins i són aquests, i si t'interessen bé, i si no, bueno. I ell comença dret i és un desastre, vull dir, i llavors, clar, amb la vida a París, doncs, bueno, fa altres coses. I li va molt bé aquell atac d'epilèpsia. Exacte, té un atac d'epilèpsia anant amb un carro que cau, també ho explica això, ell diu que veu com flames, llums i no llumetes, i li passarà una altra vegada, i que no és només que passi una vegada. Ara, o sigui, hem dit epilèpsia, li posen un nom així, no li deien epilèpsia en aquell moment, però sembla ser, diu com dels malaltia nervis o una cosa així, com un atac, i amb això, diguem, pot no treballar, per dir-ho d'alguna manera. I llavors viu, no es mourà gaire de Rouen, bueno, una casa que hi ha... exacte, pot ser que està... Jo hi he anat, però ara no sabria dir quant de temps i sobretot els transports no són els mateixos ara que abans, però no sé, que pot estar mitja hora o una cosa així, i allò és el lloc on al final es tancarà a escriure.
no al final, molt d'hora ho fa, però vull dir, després d'aquest viatge a Orient i inclús tot, en certa manera, no? Amb una cosa més respiratòria i així, vull dir que busquen també, o sigui que les condicions materials que també els hi permeten. Ell no porta una vida de luxe, tampoc, és a dir, molt austera, que això també és una cosa com quasi monacal, ja, com reduir al mínim la vida social, diguem, i ja sap que no guanyarà gaires diners, hi ha moments que la qüestió dels diners surt com a problema, vull dir, com a angoixa, i se'n dona algun de luxe quan cobra de coses, no ho sé, vull dir que clar, les cartes tens la referència però no pots reconstruir tota la història, si algú s'ha dedicat a estudiar-ho bé, però si no. I es compra, no sé, un sofà de pell d'os que li encanta i que deu ser car i que se'l fa fer, coses així, sí, com aquests luxes, però veus, per casa i per tenir tot allà i per poder escriure una mica. Però aquesta cosa monacal, que també Proust ho té, fa gràcia perquè amb l'excusa de la malaltia a vegades ve una mica a rebre, li diu a la minyona, no, a la Celeste, com som molt malament, l'altre s'ho creu, no? I em sembla això, Flaubert també, vull dir que una mica la malaltia a vegades és com vull tenir temps per escriure, no? Sí. Són molt absorbents, no? Vull dir que les malalties hi són, de certa manera, però el que no... Vull dir, una altra persona que no volgués fer això hagués solucionat de qualsevol manera si el seu desig era una altra cosa, suposo, perquè no són impeditives ni res. I per tant són vides molt solitàries, que clar, aquí la Felicité també en el fons està molt sola, no? I és interessant perquè la Felicité té molt de, no? Una mica de projecció, no? I molta devoció, molt de... Jo he de complir, amb ella són les tasques de casa, ell, per ella, en el fons, és una cosa que es passa treballant del matí al vespre i encara que hi ha moments que encara que es trobi malament, encara que faci molt que no descansa, quan es permet un viatge, una sortida no sé on, vull dir que arriba un moment que acaba sent una mica com la Felicité, de certa manera, perquè viure amb el deure de cara al seu, en cas després per la feina de la seva mestressa, però... Que van passant desgràcies, però que has de mirar que no afectin, diguem, a la... que hi ha un cert... no sé, alter ego, no ho sé, però una certa identificació, una certa reflexió sobre ell mateix a través de la Felicité, justament. Una cosa que explicàvem del Flaubert, no sé si és veritat, que quan escrivia i sortia al balcó i ho llegia en veu alta i si li sonava bé o si no ho pensava. No sé si era al balcó o on, havia de sentir com sonava el que escrivia. Jo havia llegit que caminava perquè tenia ritme, no? O sigui que tu camines i vas llegint, aquí Grinyola posa un altre, l'adjectiu ha de ser de 3 síl·labes perquè en dues queda frenat. I això després va tenir èxit amb la Madame Bovary i després va escriure aquests llibres? Aquest és l'últim. Sí. Això és el final de la seva vida. Bueno, és que Madame va ser Bovary... escandalós. Sí, va ser un escàndol. No és èxit, però el que és notorietat. Ressò. Sí, molt de ressò. Sí. Jo he trobat extraordinari Madame Bovary és una novel·la, no? Sí. Però jo que soc de conte he trobat extraordinària aquesta precisió, aquesta modernitat i a més, per exemple, no hi ha acotacions en els diàlegs. Hi ha vegades que dius a veure, sí que t'exigeix una atenció a l'hora de llegir-lo, i moltes vegades va llegir-ho perquè és tan concís que... Sí, això es veu en aquestes cartes quan corregeix, perquè l'amic Louis Bouillet també estava fent una obra. El que passa és que Flaubert ha conegut una posteritat molt llarga, perquè si avui estem parlant aquí d'ell, és que sí, però en Louis Bouillet no. Però ell en el seu moment no diu aquesta obra a la bassa sencera. Li passa, ell s'intercanvien textos, ell no sé si n'envia perquè, bueno, jo tinc les cartes escrites per ell, però li fa esmenes als textos en primer. N'hem posat algunes perquè, si no, arriba un moment que és pesat, però només algunes, perquè te diu molt també de la seva idea d'estil, com que veu d'horrorós en el dels altres.
I va dient això, terrible, aquest adjectiu terrible, aquestes acotacions, això et treu fora. Això per una banda d'estil més amb el Boyer, no s'hi posa tant, jo crec, amb el contingut, però amb Luis Coré, que és amb l'amant amb qui hi ha dues etapes, i al final ja està. Ho deixen, o sigui, acaba malament la primera etapa, acaba malament la segona, i després ja prou, i està que escriure ja n'hi ha prou, però ella també escriu. I això és una gran font de disputa també, perquè ella escriu coses que a Flaubert li semblen el pitjor crim, perquè ell posa la seva vida, ell diu sense, saps? Vull dir, així directament, i li diu l'art no és un abocador de sentiments, o sigui, abocador, així com si ella estés allà vomitant, i suposo que no n'hi hauria per tant, però ell es posa i li fa unes cartes d'una reflexió, dir, si fas això és que, a mi, i no és que surti ell ni res, no és per una qüestió de dir no es bandeixis draps aquí, no és per això, però amb la seva filla, Luis Colé, o nebodes, gent propera, diu, però no posis aquestes escenes així d'aquesta manera, no és un abocador de passions, no és... Per tant, com corregeix els altres o que critica ferotgement, perquè a més és ferotge, hi ha un moment que li diu, hosti, aquí m'he de... com ho diu? T'he de fer un desgreuge i dir-te que aquest adjectiu, concret un, està ben triat. Després d'haver... Vull dir que el que li molesta tant està obsessionat amb això de que les coses han de ser transfigurades per l'estil, que hi ha d'haver una distància, Però aquesta sensació quan llegeixes Félicité, que no hi ha ningú que t'ho expliqui com si ho veiessis, no? No aconsegueix aquesta mena de... com un grau zero, que tinga... Aquest narrador que no saps, és com el... Sí, és la llengua que t'està transmetent el que veu i no hi ha... S'esborra la presència de qui ho escriu. I clar, això li posava completament nerviós en els alumnes, perquè sortia aquest va dir, aquest no sé què, i totes aquestes coses retòriques que te molestaven, i a l'altre realment era més de contingut, de quin gest feia Luis Colé amb la seva literatura. I amb el temps s'ha de que li ha donat la raó d'una manera, perquè ni l'un ni l'altre. És que no estiguin traduïts, que del rostro en francès i Louis Boyer, que no sé quina biblioteca hauries d'anar, de relíquies. I la Luis Colé, jo em vaig comprar una cosa així d'aquests de segona mà i no ho puc veure mai. O sigui, era una mica per veure què era exactament. Que criticava, no? Però realment, és que a vegades estem molt influïts també per la visió que tenia ell, que era completament... Però veient el que li molesta també pots veure què és el que ell volia. És aquest realisme brutal. Però en aquest conte, en canvi, aquí hi ha una certa pietat, cosa que en els altres no hi era. Jo trobo que el fa molt especial. Sí. És això, un testament literari, el que deixes, l'últim que tu publiques, és una mica... ha quedat tot destil·lat, totes aquestes coses... Sí.